Què tal, com esteu? Molt bon dia. Intentem que sigui una mica més fàcil de portar aquest confinament. Els de 24segons.cat i Pick and Pop som la família dels que sempre parlem de coses històriques. Per tant, per intentar descontaminar-nos una mica d'això del coronavirus i amb l'etiqueta de queda't a casa, sisplau, el que farem doncs intentar parlar de temes diversos. Estic molt ben acompanyat, com sempre, amb el David Armadas. David, com estàs? Molt bon dia. Molt bé, molt bon dia. Amb el Raül Donoso. Què tal, Raül? Bon dia. I amb el Jordi Marín. Mestre Firma, com estàs? Bon dia, família de 24 segons i de Pick and Pop. Doncs escolteu, va, comenceu, si us sembla bé, parlant, i dic comenceu perquè vull que en parleu vosaltres, que ho vau viure, d'una cosa que va passar ahir, una efemèride, que segurament la gent hi ha passat de puntetes, i és que fa anys, fa bastants anys, d'aquella victòria mítica al Comunale de Pesaro de la Penya en el partit d'anada de la Copa Courage, que va acabar amb la victòria en aquesta competició del conjunt verd i negre. No sé si voleu començar per alguna cosa en concret, què recordeu d'aquell partit. Jo podria començar a donar dades, però no he viscut aquell partit. Per tant, sisplau, que algú de vosaltres tres que sí que ho va viure, que m'expliqui coses. Jo del partit en si recordo detallets, però bueno, per ficar una primera pinzellada, recordo, per exemple, qui estava a les banquetes. I destacaria, ja saps, a mi, Roger, que m'agrada parlar de les banquetes, i per una banda hi havia dos entrenadors molt joves. Per una banda, a l'equip italià de Pesaro estava Sergio Scariolo, i per una altra banda estava Pedro Martínez, que just feia poc havia ocupat el càrrec en substitució del gran Herb Brown. Herb Brown, us en recordeu, amb els paperets sempre a la mà, controlant. Llavors, jo llenço aquests primers dues anècdotes. Ara parlarem del partit, si voleu. Deixeu-me dir que Herb Brown és germà de Larry Brown, que els dos van ser campions de l'NBA molts anys després. Raül, què et recordes tu d'aquesta eliminatòria? Bueno, el que recordo d'aquesta eliminatòria és que la Penya ja portava uns anys fent un equip, tenia un equip amb el Matraco Margall, sobretot amb dos estrangers, que els fitxatges de la Penya en aquella època eren molt bons, però no acabava de sortir aquella generació que complementés aquest producte nacional o producte internacional, no?, que portava, i amb l'aparició de jugadors com Villacampa, com va ser Jiménez, com Montero, com el Jofresa després, la Penya es va posar en l'àmbit internacional. Sí que recordo, i és molt curiós, és que encara que aquella Copa Corax se la van portar a la Penya, en Pedro Martínez no va ser renovat. D'acord? Al final d'aquell any, encara que la seva feina va ser molt bona, i aquí podríem entrar en el tema que sempre he parlat de Pedro Martínez, no? Un gran entrenador que mai ha aconseguit portar un equip gran, i quan dic gran parlo d'un Madrid, un Barça o una Penya, no?, fins i tot. Ara que parles d'això, que va deixar el càrrec, o vaja, no és que el deixés, sinó que no el van renovar, és una situació una mica diferent, però quan va guanyar la Lliga ACB, ell ja havia dit que quan havia perdut l'Eurocup aquell mateix any contra l'Unicaja, ja va decidir que no seguia. Per tant, una mica són camins paral·lels amb els seus matisos, no, Jordi? A veure, aquí jo crec que hi ha un tema molt important. En aquell moment Pedro Martínez era un entrenador molt jove i l'any següent la Penya volia fer un projecte amb molts de quartos i havien ja fitxat a Lolo Sainz. També van fer un canvi d'americans. La Penya sempre havia tingut una base que era Reggie Johnson, que portava... Molt gran. Exacte, molt gran, David. I el que no acabaven de trobar era el complement de Reggie Johnson. Van provar amb el Mike Schultz, malauradament, amb Arhusi, amb Wilfred King, Greg Stokes, i aquell any semblava que aquell any havien encertat amb l'Emont Lampli, no? Però l'any següent va arribar la morterada de diners i bé, van arribar Corey Thompson, Harold Presley, un dels millors jugadors que jo he vist per ACB, i crec que es van plantejar que això de seguir amb un entrenador molt jove no era el camí que havien de seguir i van confiar en Lolo Sainz. I el que feia referència de comparant-ho amb València, les males llengües diuen que una vegada va guanyar la Lliga va intentar fer un pas enrere
però que el roig, una vegada ja s'ha pres una decisió, no deixen tornar enrere i li van dir que no, que ja ell havia decidit marxar i que no es podia quedar. Doncs unes males llengües que podrien semblar lògiques i sobretot humanes, d'una persona que diu, home, escolta, sí, soc humil per reconèixer que no està de l'alçada de l'Eurocup, segons ell, que, escolta, es pot guanyar, es pot perdre una final contra un bon Unicaja, ho hem de recordar sempre, això, i que al final és humà tornar enrere i equivocar-te i corregir, no? Us volia preguntar que al final sembla doncs, que històricament sí que el fitxatge de Lolo Sainz va acabar donant la raó, no?, als directius del joventut. Començo per tu, David, un altre cop. Sí, sobretot a nivell estatal. La penya A nivell de resultats estatals. Exacte, però quan sortia a Europa aquell equip no va donar el salt, recordem fins l'arribada d'Obradovic, que va ser ja el salt definitiu. Sí que els hi va anar bé, recordem, parlava el Raúl de la base, recordem el Montero, però el Montero bo, és a dir, el que jugava a la penya, no el que després va jugar al Barça, que precisament amb aquesta final que comentem de la Copa Korac, ell va estar molt bé tant al partit d'anada com al de tornada. En el de tornada inclús clava 5 triples, se'n va als 28 punts. I jo crec que la penya s'estava gestant a poc a foc lent. Amb jugadors de la cantera, 4 o 5 jugadors de la cantera. Recordem que hi havia jugadors com Carles Ruf, com Juan Morales, el Jofresa. Llavors, aquesta fornada es va anar fent a poc i posteriorment es van veure els resultats amb, com ha dit el Jordi també, amb els calarons, que també van ajudar. La mortalada. El Raúl demanava pas. Bueno, jo en el tema de Lolo Sainz no estic molt d'acord, no? És a dir, és cert que la Copa d'Europa... No, dic que és cert que la Copa d'Europa es guanya amb Obradovic, però per mi la millor penya és la penya dels 2 anys de Lolo Sainz. Aquell equip sí que realment era el que es mereixia quedar campió d'Europa. Aquell equip era un equipàs, amb 2 americans com eren Presley i Courtney Thompson en el seu punt àlgid, amb uns nacionals com Rafa Llofresa, com Jordi Villacampa, com Juan Morales, com Ferran Martínez en el seu punt àlgid, i per mi aquella penya d'aquells 2 anys era el millor equip d'Europa, que això no vol dir que tu guanyis la Copa d'Europa, però per mi era un equip infinitament superior al que guanya la Copa d'Europa, amb Obradovic. Hi ha un nom que és Alexander Djordjevic, no? Ja sabem com va això. Ja sabem com va anar, no cal entrar-hi gaire en aquest tema, fa una mica de mal això. Però bueno, això és com tot. Possiblement també el Barça durant molts anys va ser el millor equip d'Europa en quant a bàsquet i no va guanyar la Copa d'Europa. Al final els resultats manen en aquest esport com en molts altres. Jo crec que aquí hi ha un punt bastant important amb el que ha aparegut el nom de Montero. Montero és un jugador que aporta moltíssim a la penya, però que en aquest, podríem dir, canvi, que realment no va ser un canvi de cromos, però ho va semblar, de Montero al Barça i Ferran a la penya, qui realment surt guanyant és la penya, perquè Montero en el Barça no s'acaba consolidant mai, entre les anades vingudes de si ha de jugar d'1 o ha de jugar de 2, mentre que la penya soluciona el que havia estat el seu problema principal, que era confiar en un 5 nacional, en un pivot nacional. Ruf i Morales eren 2 bons jugadors, Morales era un gran defensor, però potser no era un 5 titular per triomfar a Europa. I Ferran, Courtney Thompson fan una parella magnífica i Morales i Ruf són uns grans complements. I poden invertir l'altra plaça d'americà en un 3 com Harold Presley, que potser és el que no havia donat des de l'època de Jimix el planter de Badalona, no diré de la penya perquè Jimix venia del desaparegut Coto, però sí, realment poden tenir un 3 de debò, cosa que no havien tingut. Bé, tenien a Matraco Margall, però no era un 3 gran, fort físic. Per cert, un dia d'aquests, és que l'altre dia vaig conèixer personalment a Matraco Margall i un dia d'aquests potser el tenim aquí, però a veure si accepta la invitació, segur que sí, perquè en aquests dies de confinament aquí tothom busca també la manera de passar l'estona. Jo crec que seria un gran què
tenir aquí el Matraco Margall amb tres experts com vosaltres de l'època de la Gran Penya. Sí, llançador, sí, el canallet. Escolteu una coseta. No sé si, Raül, tu volies acabar de dir alguna cosa? No, dic que el dia que tinguem el Matraco Margall potser expliquem una anècdota i és que jo vaig tenir un cop de cotxe amb el Matraco Margall un dia. Sí? Potser millor no l'expliquis. Potser aquell dia no vinc. No li diguis que va ser tu, digues que va ser un amic, eh? No, que va baixar del cotxe i tot. Sí? Ah, no. En fi, escolteu, va, seguim parlant de temes. Sí, perdona, un parell d'anècdotes al voltant d'aquesta final. No, és que vull parlar d'Escavolini. Sí, per això. Jo m'he fet uns apunts aquí i que no se m'escapi res. Ja em coneixes, Roger, saps? I tant. I tinc alguna dada, com tu després n'afegiràs segur, perquè segur que en tens més. Si vols te'n dono alguna anècdota que hi hagi. Bueno, destacar que ja han dit que Scariolo era molt jove, tenia 29 anys i tot i perdre aquella final de la Cora, després acaba guanyant el que és l'últim títol d'Escavolini a nivell de Lliga. I després, alguna anècdota més, recordar el 5 inicial d'Escavolini amb Andrea Grachis, Darwin Cook, Darren Day, Walter Magnifico i Ario Costa. De Darren Day, no sé si ho recordeu, mireu, jo això sí que ho tenia gravat. A la final, en el partit de tornada, quan ja tenen el partit perdut o l'eliminatòria perduda, ell munta una gran tangana que va ser, diguem, no estàvem acostumats al bàsquet europeu a aquest tipus de tanganes i va sobtar en aquell moment. Doncs volia parlar una mica tant de Darren Day com de Darwin Cook. El Jordi demana la paraula. Jo voldria intervenir en una cosa més abans que parlis de Darren Day i de Cook, dos grans jugadors. No, parleu vosaltres, És que, bé, hem parlat del mític Lolo Sainz, del qual se l'acusava de jugar amb 5 jugadors. Jo recordo el partit esmentat, que per cert encara no hem dit el resultat, Escavolini 98, Penya 99. Sí, correcte. Sí, perquè no digueu el de tornada, perquè quan ja toqui la tornada ja en parlarem també d'aquell partit. Molt bé. Però sí que el que jo tenia com un record bastant clar era que les rotacions a la Penya tampoc no van ser gaire vegades. I com que aquesta dada a mi m'agradava, l'he buscat, i tenim el fet que en el partit d'anada Lemon Lampley va jugar 40 minuts, és a dir, tot el partit sencer. José Montero va jugar 39 minuts. Johnson va jugar 38 minuts. I Jordi Villacampa va jugar 38 minuts. És a dir, la cinquena plaça i els 5 minuts que quedaven se'ls van repartir i això, Ruf Morales, Rafa Jofresa i Matraco Margall. Arran d'això, tinc aquí també la rotació italiana amb Andrea Grassis 22 minuts, dius, encara, però aquí Darwin Cook 36 minuts, Darren Day 38 minuts, Walter Magnifico, mite i llegenda, 39 minuts, i Ario Costa 26 minuts. A la banqueta Alessandro Boni, Domenico Samporini i Paolo Boeso van jugar, el que va jugar més va ser Boeso amb 23 minuts, per tant, no estaríem parlant d'una època en què hi ha rotació, ja sabem que quan aquí a Pick and Pop parlàvem de avui tenim un equip curt, parlàvem d'aquestes rotacions curtes dels anys 80. I, de fet, mira, Ruf, Rafa Jofresa i Matraco Margall, entre els tres, amb prou feines arriben als 25 minuts jugats, els 3 jugadors que van sortir des de la banqueta. Vull dir, una bona dada, i m'agrada perquè veig que heu fet els deures i que, per tant, és fantàstic tenir-vos aquí. Raül, afegeix alguna cosa d'Escavolini, va? No, el tema de l'Escavolini, l'únic a afegir és que aquest equip, evidentment, després dels propers anys, és un equip que va ser en Itàlia molt important i que durant molts anys va ser un dels equips més importants d'Itàlia, no? Walter Magnifico, Ario Costa, Andreas Grassis, després amb la incorporació d'Antonello Riva, ja pràcticament al final de la seva carrera, però dintre dels equips italians semblava que estava una miqueta darrere de Varese, de Cantú, de Milan, però és un equip que durant aquesta dècada dels 80 va estar sempre a Europa amb bons resultats. I, de fet, fins fa relativament poc, recordo una eliminatòria 2005, 2006, no recordo ben bé, amb Escuni Pen, que no es va classificar aquell Escavolini, però va impedir que el Barça es classifiqués per una Final Four.
Per tant, fins fa relativament poc, que tot just va coincidir amb la davallada del bàsquet italià, els últims bons anys de Benetton de Treviso, de Montepaschi de Siena, que segurament seria l'últim reducte de bons equips italians, perquè l'Olimpia de Milà hi és per història, però per res més, doncs van acabar amb aquesta davallada del bàsquet italià. Ara, en referència amb el que dius això, al voltant de la figura d'Escariolo, precisament, ahir, mira, no podia dormir i em vaig posar el reportatge d'Escariolo, us el recomano, és curiós, a l'informe Robinson d'Escariolo. I explicava una miqueta això que tu deies, que ella estava veient la davallada de la Lliga italiana i que ell decideix obrir fronteres perquè està veient aquella davallada, que ell vol anar a una lliga competitiva de veritat. I marxa. I ja enganxo amb això dues cosetes d'Escariolo, molt recomanable el pique amb Aito García Reneses, Don Alejandro, a la final que guanya Escariolo a Aito amb la final de Djordjevic, que Aito li diu, et felicito per la victòria, però no per la teva ètica. Els micros estan a prop, i és molt bo que pique perquè són dos entrenadors que jo tinc ben considerats i mai, sobretot Aito, no l'havia vist mai així en públic, no sé en privat, però en públic no l'havia vist mai així. I una altra cosa que deia el Raül és que em recorda noms, Antonello Riva, que me l'he apuntat aquí al costat, recordo, és que aquelles copes d'Europa en què anaven a jugar a Scavolini i veies un Epi Antonello Riva contra Maccabi de Tel Aviv, contra Doron Jamshi, eren duels després amb Aris contra Nikos Galis. Bueno, eren aquelles copes d'Europa, m'ha recordat ara el Raül. Perdoneu que m'ha anat una mica. No. Jo vull afegir un tema. Que vull parlar de Kareem Abdul-Jabbar, després. Només en el que deia el David, en el reportatge que esmenta, que és altament recomanable, em sembla recordar que no només hi ha la frase d'Aito, sinó que hi ha la resposta d'Escariolo, si no em falla la memòria, és alguna cosa semblant a he tingut un gran mestre, o he après dels millors, o una cosa semblant, com volguem dir, sí, però tu tampoc no pots parlar massa del tema, no? Sí, és que va, si tu no pots parlar gaire, em sembla que va anar per aquí. Sí, ja doncs... Molt bé. Molt bé, seguim. Escolteu, David, que jo sé que has parlat de Don Alejandro perquè ha parlat aquí del Cotonificio, el desaparegut Cotonificio, el gran Jordi Marín, i jo un dia vull parlar del Picadero, d'acord? Que és un equip també que a Barcelona es troba a faltar. En fi, següent tema, l'altre dia va fer anys, de fet, des del 1990, de la retirada de la samarreta del mite Liu Alcindor, conegut com Kareem Abdul-Jabbar. Recordeu aquella cerimònia, el mestre de cerimònies, valgui la redundància, va ser Magic Johnson, que emulant a Tina Turner va dir you are the best, you are simply the best, better than all the rest. És a dir, tu ets el millor que la resta. No sé què recordeu d'aquella cerimònia, del final de l'etapa de la carrera de Kareem Abdul-Jabbar, que recordem s'havia retirat un any abans, el 89. Va estar jugant als Los Angeles Lakers, després de Milwaukee Bucks, si no em falla la memòria, entre el 75 i el 89. Qui vol començar? Com vulgueu. Jo la cerimònia no la recordo en excés. El que sí que recordo és el mític Kareem a pista. Era un jugador absolutament imparable. Era un jugador amb el seu famós skyhook que realment el treia de tan a dalt i des dels seus 2,17 que era realment imparable. És a dir, jo crec que ja era intaponable. De totes maneres, penso que els seus millors anys van ser els últims, just quan va tenir acostat a Magic, no? Que era un jugador que el comprenia, que potser al principi Magic no acabava d'acceptar que Kareem fos el líder, però en el moment que Kareem passa a ser, que Magic passa a entendre que Kareem és el líder i que ell ha de jugar al seu servei, Kareem dona un joc brutal i bé, es converteix en això, en l'equip imparable que és el Showtime dels anys 80. Raül, volies dir que demanaves la paraula fa estona. Sí, bueno, sobre el que deies sobre la cerimònia d'acomiadament de Kareem, jo recordo tot l'any d'acomiadament de Kareem, que és que cada camp
que cada camp que anava de la NBA li feien un homenatge i li feien un regal. Vale? I va ser la primera vegada que vam veure doncs, com s'acomiaden els mites a la NBA o a l'esport americà, cosa que aquí a Europa tindríem que aprendre, no? Perquè, bueno, és el tenir el respecte com va al camp de Boston Celtics on ha estat el número 1, l'enemic número 1, i és acomiadat com si fos un heroi. Això no té preu, no? I és important que aprenguem també de l'esport americà en aquest sentit, no? I a part de Karim, jo recordo dues coses, evidentment el seu ganxo i les seves ulleres, no? Són dues coses que ens van arribar quan érem nens i que, evidentment, ell era el centre d'atenció dels Lakers, era la pedra filosofal dels Lakers fins que arriba a Magic i aquí es va produint un intercanvi, no? Karim va baixant els seus promitjos i en Magic es va convertint en el líder d'aquests Celtics del Showtime. No, per cert, David Hermadas, avui parlar d'aquest Skyhook, que ara fes el gest de l'Skyhook, Magic Johnson feia el Baby Hook, eh? Sí. La veritat és que van formar molt bon tàndem, recordem, perdoneu, que en 10 anys ells arriben a 8 finals, de les quals guanyen 5. Per tant, és una època guanyadora, sobretot, diguem que Karim ve d'una primera època als Lakers, que recordeu, no sé si ho recordeu, ell al 75 fitxa pels Lakers, val? I fitxa perquè ell demana ser traspassat des de Milwaukee i ell dona dues opcions, Knicks o Lakers, i el motiu és per temes religiosos. Ell feia poc que deixa d'anomenar-se Lew Alcindor i passa a dir-se Karim Abdul-Jabbar, val? I ell en aquella primera època als Lakers, que recordem que arriba 2 anys després de la retirada de Bill Chamberlain, ell aquells 4 anys no aconsegueix res i no és fins l'arribada de Magic Johnson que comença, diguem, el Showtime als Lakers. És la seva època gloriosa. I podem dir que entre el 79 i el 89 són aquests 10 anys que et comentava. És un jugador totalment dominant, que també destaca, ja ho sabem tots, per la seva longevitat, és a dir, no només per com jugava, sinó els anys que va estar al rendiment. Algunes dades que he estat descobrint així avui una miqueta navegant, clar, és espectacular que en tota la seva etapa no baixa del 50% en tirs de camp, excepte la seva darrera temporada, que es queda amb un 47 o 48%, crec recordar. Sí, però amb 40 anys, amb 40 i escaig anys ja, és a dir, no... Clar, tot i tractar-se d'un pivot. Alguna dada més, no sé si acumula 780 i pico, em sembla que eren 787 partits consecutius amb figures dobles. Clar, parlen també de que es cuidava ell. Abans que el Jordi intervingui, ja sabeu que m'agraden molt les efemèrides i a 24 segons sempre pengem una efemèride cada dia. Algunes hi ha dies que estan agafades amb pinces perquè no cada dia passen coses extraordinàries, però sí que avui fa anys del primer Most Outstanding Player, és a dir, l'MVP en final NCAA de Lew Alcindor i el primer MVP l'any 72 de Karim Abdul-Jabbar. Per tant, també, clar, podríem dir, sí que hi ha notícies de Will Chamberlain, de Karim Abdul-Jabbar, no, és que la dimensió d'aquests jugadors és tan gran, tan enorme, que és molt fàcil trobar cada 2 per 3 dies històrics amb fites destacades d'aquests mites i llegendes de l'NBA. Jordi, demanaves pas. Sí, aquí un afegit només al que deia el David. És cert que és un jugador amb una gran longevitat i segur que es cuidava molt. Realment jo el recordo els seus últims anys jugant i encara amb un físic admirable, no? Que molts jugadors de 30 anys voldrien per ell i corrent contraatacs i tal. Però aquí també crec que s'hauria d'afegir un fet, que és que va tenir greus problemes econòmics i probablement diuen les males llengües que per això va allargar una mica la seva carrera per poder recuperar tot el cash que havia perdut. Abans que parlàvem de la pasta de la penya, doncs... Estem parlant molt de diners avui, Veiem que poderoso caballero don dinero, no? I tant que sí. Escolteu, voleu afegir alguna cosa més de Karim o passem ja als següents temes abans de fer aquest podcast? En principi, expliquem als oients, expliquem que això tindrà una durada del que surti cada dia, que ho fem, perquè no podem prometre ni quan ho farem ni quan durarà. El que sí que podem prometre és que sempre intentarem aportar dades i continguts interessants. David, el teu apunt. Sí, algú sap
com va ser escollit Liu Alcindor per la NBA? És a dir, draftejat, com va succeir tot? Explica-ho. Doncs monedeta entre Phoenix Suns i Milwaukee Bucks i van ser els afortunats Milwaukee Bucks, però a continuació d'això ell encara no havia signat pels Bucks i els Harlem Globetrotters li fan una oferta d'$1 milió perquè s'uneixi a ells i no s'incorpori a la NBA, tot i que ell després renuncia i acaba Chamberlain, per Milwaukee. Com Chamberlain. Exacte. I a nivell així una miqueta estadístic, ell arriba a uns Bucks que són perdedors amb 27 victòries i perquè veieu l'impacte d'ell només arribar, aquestes 27 victòries es transformen en 56 a la seva primera temporada de rookie. I a la segona temporada ell ja guanya l'MVP, guanya l'MVP de les finals, guanya el títol. Per tant, el seu impacte és molt gran ja només aterrar a la Lliga. Molt bé. Una cosa només. El que acaba de dir el David, perdona, El que acaba de dir el David, voldria afegir que guanya el títol de la NBA, però acompanyat sempre d'un bon base. I aquí crec que cal demostrar que cal remarcar la importància que té per a qualsevol 5 que estigui acompanyat d'un bon creador o repartidor de joc. En aquest cas, Oscar Robertson. Exacte, en aquest cas. El fitxen a la seva segona temporada a Milwaukee. Oscar Robertson, que l'havien fet fora de Cincinnati Royals, justament amb Jerry Lucas, crec que amb 1 o 2 anys de diferència, i de fet l'entrenador era Bob Cousy, d'aquells Cincinnati Royals, que no vol ni en pintura Oscar Robertson perquè li treia protagonisme. De fet, Bob Cousy, que és mite absolut de Boston Celtics, és qui ell sol es carrega els Cincinnati Royals, que, com tots sabeu, al final serien els Sacramento Kings. I ja, per acabar, sabeu què vol dir Karim Abdul-Jabbar? No, mira, doncs sincerament no. Mira, me l'he apuntat. Noble sirviente del poderoso. Mare de Déu. Noble sirviente del poderoso. Sí. I això ho hem de dir en castellà perquè queda millor, però en català no queda tan... No, bueno, no queda tan noble servent del poderós, no? Això no queda tan bé, no. Ja està bé. Escolteu, va, hem parlat de la penya, hem parlat de Karim Abdul-Jabbar. Ahir també feia anys d'una Copa Courage, de la qual en tenim poca informació, de la qual en tenim 0 records perquè no la vam viure, sobretot jo, i sobretot perquè escapava molts anys. Parlem de la Copa Courage de 1978 a Banja Luka, capital de la República de Srpska, dins de Bòsnia-Hercegovina. Va guanyar a la pròrroga Partizan, atenció a quins noms, Dali Pagic, jugava el gran Dali Pagic, i Deli Basic, el Kaka Bosna. Va guanyar el Partizan 117-110. Aquell Partizan l'entrenava Ranko Zeravica i David Armadas, no diries mai qui era el segon de Ranko Zeravica. No ho sé, digue'm el. Dusan Ivkovic, un joveníssim Dusan Ivkovic. Sí. De fet, Roger, jo me'n vaig i deixo parlar al Raül perquè ara ens donarà una lliçó de bàsquet balcànic, saps? Simplement em quedo aquí per escoltar, perquè ell amb això és el gran especialista. Jo em quedo per escoltar. Raül, ens quedem embadalits escoltant-te. Som-hi. Bàsquet balcànic, final de la Courage, 117-110, victòria de Partizan contra Kaka Bosna. Bueno, per mi estem parlant de la gran generació iugoslava. Tothom parla de la generació del final dels 80, però és cert que aquesta generació del finals dels 70 guanya absolutament tot, amb Deli Basic, amb Dali Pagic, amb Kikanovic, amb Kosic, guanyen pràcticament tot, d'acord? Un equipàs, el Partizan del final dels 70, 2 jugadors espectaculars, Deli Basic, Dali Pagic, que aquí a la Lliga Espanyola vam tenir l'ocasió de gaudir d'ells, amb Dali Pagic només a la Copa d'Europa, però Dali Basic va estar 2 anys al Madrid, i tothom que parla de Dali Basic parla d'un jugador absolutament per sobre de qualsevol jugador que hagi estat a la Lliga Espanyola. Et poden parlar de Petrovic, et poden parlar de Sabonis, però tu quan parles amb Corbalán, amb Birukov, amb Romay, totes aquestes persones que han viscut al Madrid i han viscut amb Deli Basic, parlen d'un jugador absolutament únic. El que he llegit d'aquestes conversacions que han tingut entre ells
és que era un jugador absolutament que feia coses que no estaven encara... És un jugador que es va avançar, no?, en el seu temps. Era un jugador únic que es va avançar en el seu temps i tothom et parla d'això. Raül, jo vaig tenir l'oportunitat fa uns mesos d'anar a Bòsnia i Hercegovina, de visitar la plaça dedicada a Mirza Delibasic. Ells ho diuen molt ràpid, es mengen moltes lletres. Delibasic, diuen alguna cosa similar a això. Em va costar que entenguessin quin nom feia referència, però ens diem que no ens podem imaginar com jugava el Mirza Delibasic bé físicament, perquè ell tenia dos vicis que era beure molt alcohol i fumar moltíssim. I quan li van demanar a Madrid que ho deixés, va dir que ell no ho deixava, perquè a Iugoslàvia no podia gaudir d'aquests plaers. Per tant, crec que no ens podem imaginar com era realment el Mirza Delibasic o com hauria estat el Mirza Delibasic a la nostra lliga amb les seves qualitats físiques i el seu esplendor a la seva millor etapa de la seva carrera. No? Per tant, estem parlant del que dius tu. A mi tota la gent que em parlava allà a Bòsnia, i saps que a mi m'agrada parlar molt amb molta gent, vaig anar a Letborana, que té el nom de Delibasic també, el nom del pavelló del Kaka Bosna, on hi va jugar Pesic, per cert. Tothom em deia que no ens podem imaginar com era Delibasic jugant en els seus millors anys. No, no sé què recordeu, Jordi i David, del gran Mirza Delibasic. Jo el recordo jugant a la pista Bé, el recordo jugant, evidentment, sobretot amb el Madrid. En aquella època tampoc no veiem partits d'altres lligues, no? I el recordo això com un geni, com un creador. Potser abans el Raül ha parlat de Kikanovic. Kikanovic també era un gran jugador, potser més semblant a Petrovic. Un dia el Raül em va fer aquesta reflexió, no? Que jo parlava que Delibasic era potser Petrovic i el Raül em va dir no, Kikanovic era més Petrovic, i té tota la raó el Raül. Delibasic era encara més mag, no? Més de treure's el barret, de fer aquest moviment que no veu ningú, o jo crec que sempre he pensat que el gran beneficiat de que Delibasic jugués al Madrid va ser Fernando Martín, perquè Fernando Martín només havia d'estar al lloc on li deia Delibasic, al moment on li deia Delibasic, i sense saber com la pilota li arribava. I Fernando Martín va fer una quantitat de punts bastant important a costat de Delibasic. Jo cada cop que veig a Delibasic físicament, ara em direu que estic com una cabra. Parlo físicament, Físicament em recorda Pitmanovic. Sí. Tens tota la raó. Te lo compro. Em sembla un jugador... Sí que és cert que quan arriba al Madrid ell juga de dos, perquè cada un està jugant Corbalan. Sí, compte, no estic intentant comparar maneres de jugar, sinó però físicament els veig, i a més els veig capaços de fer coses diferents. Jugadors que dius, no serà el millor anotador, no serà el jugador més regular, el que tu vulguis, però aquesta capacitat que té d'inventar coses, de ser diferent, els veig, i els veig també físicament i estèticament similars. Estic d'acord, Roger, en el que dius. Són dos jugadors d'un perfil molt similar, que fa falta passar, passen, que fa falta anotar, anoten, que fa falta que per l'equip facin alguna altra cosa, ho fan. Eren jugadors molt complets per la seva època i avançats, repeteixo, i no em cansaré de repetir-ho. Són jugadors avançats a la seva època. David, Mirza Delibasic. No, a mi m'agafeu, se me'n van massa, jo no els he vist jugar i encara no m'he sentat a llegir tant com vosaltres, llavors estava aprenent, ara estava gaudint, simplement disfrutant de les vostres explicacions. Et veiem aquí a la zona, mirant, com fèiem un Princeton offense, és a dir, passant-nos la pilota per fora. Escolteu, l'altre dia també va fer anys d'un cas, i vull passar-hi de puntetes per acabar, va fer anys de la fi, o de l'inici de la fi, ho diríem així, de la discriminació racial al bàsquet universitari. Vaig parlar de la figura de Don Haskins, entrenador de la Universitat de Texas El Paso, aleshores Texas Western, que davant del 5 de Kentucky d'Adolph Rapp, un altre mite de la lliga universitària, va treure un 5 inicial negre. No sé vosaltres què en penseu d'aquestes històries? És a dir, creieu que és important sempre, perquè moltes vegades ens diuen, mireu, de vegades, potser 24 segons molt enrere en el passat. Creu que és important seguir recordant any rere any que fins fa no gaire temps encara hi havia, per desgràcia, massa coses que no s'entenen i que encara avui dia també passa? A veure,
A mi em sembla molt important per una cosa. L'esport pot ajudar en moltes coses i amb una és amb aquest. Segurament va ajudar a nivell de privilegis dels jugadors negres en el seu moment als Estats Units. Perquè, per exemple, hi havia una segregació racial considerable. Tot i que en principi havien de tenir les mateixes llibertats, aquestes no eren del tot reals. Per tant, jo crec que és bo recordar-ho i que, com tu molt bé has dit, encara avui dia es mantenen. Afortunadament van disminuint, però encara es mantenen. Jo crec que la gent d'esport no, però la gent del carrer hi ha molta gent que sí que ho manté. De fet, estic parlant de l'any 1966, Jordi, de 1966. És a dir, no fa tant d'això. Perquè, a més, en aquella època hi havia sobretot discriminació racial a les universitats del sud. I, de fet, Don Haskins va ser el primer que va introduir jugadors que dius, no, jo no vull que juguin a la Naia, recordeu la lliga destinada als jugadors de color o de pell bruna, diguem-li com vulguem, i ell va dir, no, jo vull que juguin a UTEP, que vull que juguin a Texas Western. Per tant, em sembla també que has de ser molt valent l'any 66, estant a Texas El Paso, molt a prop de la frontera amb Mèxic, de fer aquest pas endavant, perquè se'l van menjar crítiques i amenaces també, més enllà de la crítica oral, i has de ser molt valent. Simplement volia fer aquest apunt, Jordi, demanaves pas. Sí, jo, reprenent amb el que dèiem abans, no només crec que és important, sinó que és absolutament necessari recordar aquestes coses, perquè quan es deixen de recordar cauen en l'oblit es tornen a reprendre. Jo, per qüestions professionals, tinc molt contacte amb la cultura alemanya i és un país on això es recorda dia a dia, a cada moment, justament perquè no torni a passar. I de la mateixa manera que ells ho fan així i ho porten per aquest camí i els funciona prou bé, crec que és importantíssim que recordin dates com aquestes i efemèrides com aquesta perquè no tornin a passar. En el moment que caiguin en l'oblit, correm el perill que tornin a passar. Raül, per tancar ja amb el podcast d'avui. Complementar el que han dit tant el Jordi com el David, no? És evident que no han de caure en l'oblit, és evident que és un problema que ha existit, existeix i existirà, d'acord? I l'esport ha de ser una ajuda perquè tot això comenci a ser totalment relatiu. Molt bé, Raül, David, Jordi, us ho heu passat bé en aquest primer podcast? Magnífic! Escolta, aquí hem passat una hora de confinament sense adonar-nos-en. Perfecte. Magnífico, no? Magnífico seria avui. Exacte. Avui seria que ens hem passat magnífico, exacte. Ara ens faltaria el nas per ser magnífico, Escolta, recordeu, no vull seguir ara estirant d'altres coses perquè ja tindrem temps de parlar-ne, perquè sembla que això va per llarg, I l'etiqueta altre cop, quedeu-vos a casa i a algú li hem de dir que es quedi a la seva puta casa perquè no hi ha manera que ho entenguin, d'acord? Més enllà d'això, recordeu Mike Sylvester? El recordeu? I tant. Aquest estava per darrere, no? Exacte. Aquest era un tanganer, i m'acabo d'inventar la paraula, tangana Sylvester absolut, Quin autèntic impresentable, Sabeu que a mi els impresentables m'indignen. Per cert, Raül, saps qui arbitrava la final de la Courage de Banja Luka del 78? Sanchís? No, Lubomir Kotleva. Però quin has dit? Perdona, m'he perdut aquí. La Courage del 78, la final. No, 78. Pensava que deies la del 87, perdona. No, aquesta no la tinc controlada. No. Ves que ara que tinc la fitxa que m'he fet aquí davant. Lubomir Kotleva, àrbitre txec, i també era una mica la Mònica de l'època, diuen, Jo no ho sé, però això és el que diuen. Molt bé, doncs escolteu, que sapigueu només, i per acabar, que, i llegint directament, la crònica de Mundo Deportivo deia que aquella final de la Copa Courage, diu això, final de la Copa Courage plenamente yugoslava, que reunió a algunas de las más rutilantes estrellas del baloncesto balcánico de la època. Fantàstic. No se m'acut una millor manera d'explicar el que per mi suposa parlar d'aquests jugadors. En fi, tornarem aviat, d'aquí un parell o 3 de dies, per parlar d'altres temes i per seguir parlant nostàlgia, abuelo cebollismo, d'aquests temes de bàsquet que tant ens agrada. Jordi Marín, David Armadà, Raül Donoso, moltíssimes gràcies i ens sentim i ens veiem ben aviat. Gràcies a tu. Jo em quedo a casa. Jo em quedo a casa.
també. Em quedo a Jo em casa. quedo a casa. Jo també, quedo a casa. Vinga. Adéu. Que vagi bé, una abraçada a tots. Adéu, adéu.